Bé, bona tarda a totes i a tots i benvinguts a aquest acte dins de la Setmana Cultural, de la quarta Setmana Cultural i dins de les jornades de país i el cap de setmana de Sant Joan. Aquest any ens fa molta il·lusió compartir aquest acte, aquesta xerrada telemàtica on coneixerem una miqueta millor l'Alguer des de Tivenys i l'objectiu és que els tivenxans i tivenxanes coneguem una mica la realitat d'aquest territori que forma part també d'una història i d'un llegat compartit i com que fa 4 anys que el que intentem és apropar una mica la mirada i posar les llums llargues i sortir una mica del que és la Catalunya estricta per tindre una visió més gran dels països catalans, aquest any tenim l'honor de conèixer una miqueta, encara que sigui des de la distància, la realitat del català, del present i del futur a l'Alguer. I us agraeixo molt que estigueu aquí, a Emigdi, company de l'Ajuntament de Tivenys, militant de Pedra Picada i persona que coneix, que em consta que coneix la realitat de l'Alguer, i a Mauro, a Irene i a Carlo, que també ens fa molta il·lusió que ens acompanyen avui i que també els agraeixo molt que participen d'esta Setmana Cultural. I bé, res més, des de l'Ajuntament agrair-vos que estigueu avui aquí i ja us passo la paraula, Emigdi, per començar aquesta xerrada i conèixer millor una miqueta la terra de l'Alguer. Endavant, Emigdi. Bé, bon vespre, molt content de veure-us, encara que sigui a l'altra banda de la pantalla. I la primera pregunta per a Irene. Per què l'Alguer és la Barceloneta sarda? Ok, prima di tutto buona tarda e grazie per pensare alla nostra città, alla nostra terra. Perché la Barceloneta de Sardegna? Perché è l'unica città di lingua catalana, non solo della regione autonoma di Sardegna, e anche della Stato italiano. I a part de la llengua, també diem l'arquitectura, tenim el gòtic català, és una ciutat de la Mediterrània, d'alguna manera raccolga, no? Barcelona, també sí, chi coneix l'Alguer sap que és bastant diferent, és una realitat més petita, on la llengua encara avui és present i és una llengua sobretot de família, de confiança. Ara saludo a Carlo. Què es pot fer des de l'administració comunal per l'Alguerès? Carlo va ser síndic de l'Alguer i què es pot fer des de l'administració comunal per a fer progressar l'Alguerès? Se poden fer moltes coses. És que necessita per fer moltes coses que siguin també moltes ganes i una voluntat ferma. Abans de tot, el municipi té l'opportunità di ampliare la lingua nella sua attività di cada dia, nel comunicare, nel fer funzionare la struttura amministrativa della ciutat de l'Alguer en català. Això és possible perquè encara hi ha a dins de l'Ajuntament de l'Alguer persones, figures, empleats, funcionaris, dirigents, guàrdies municipals i tanta altra gent que parla habitualment en català, però nel rol de dipendent del municipi de l'Alguer no esercita aquesta oportunitat que seria straordinària per donar vigor all'ús de la llengua i sobretot, si això el facessin també al síndic, als consellers municipals, donarien dignitat i prestigi a la nostra llengua comune. I seria d'insegnament i d'estímul, sobretot a la llarga part de la gent que encara parla en català, però té sempre aquell moment de suggesció i de dificultat a fer-ne un ús de cada dia i de cada moment. Mauro, continuant en lo de l'administració comunal, suposo que us ha arribat a l'Alguer les notícies molt dolentes del que ha passat a la Catalunya Nord, de la prohibició del parlar català a l'Ajuntament d'Elna i altres ajuntaments de la Catalunya del Nord. Creieu que això seria possible, que l'Ajuntament de l'Alguer poder fer un ple municipal, un ple comunal en Alguerès i que no hi hagués cap denúncia legal vinguda d'Itàlia? La pregunta è Mauro. Sì,
Donc, io credo che succede in Catalogna Nord, all'Alghè, sigui, diciamo così, possibile, o sigui, el que no tenim nosaltres és una percepció negativa de la llengua de part dels polítics. Si tinguéssim de demanar als polítics qual és la idea que tenen de l'algarès, de la llengua catalana, seguramente vos diran que tenen una idea i una percepció positiva de tot allò que és la nostra llengua. El que passa és que no hi ha un passatge, no?, de les intencions a les accions. O sigui, és possible, però no se fa un ple municipal en algarès. Però si s'atenguessi de fet, res en contrari. Per les lleis que són actualment en vigor, que són la llei estatal, la llei 482 del 99 i la llei regional del 2022, perdonava, del 2018, és possible, és a dir, a Itàlia totes les llengües de minoria poden ser parlades dins de l'administració en lloc de competència. Per això a l'Alguer si pot parlar en algarès sense problemes. El que no tenim és una política anti-algaresista, no tenim una política anticatalanista, no? Espressamente. Una politica a favore della frammentazione della lingua, per dire. L'anno passato, per esempio, lo sindaco dell'Alguer ha legito un manifesto in una occasione proprio a favore dell'unità della lingua. Tenim ben clar, en aquí li diem algarès, en altres llocs di un valencià, en altres llocs di un mallorquí o rossellonès, però la llengua és una. O sigui, no tenim polítiques en contra della llengua. El que passa és que però no són polítiques a favor, no?, per fer qualque cosa de manera que aquest procés de substitució lingüística de l'italià en l'algarès pugui, de qualque manera, se pugui arrestar, se pugui fer aturar. Jo recordo com una anècdota divertida, Irene, una discussió en un important polític ciutadà de l'Alguer que no parlava alguerès, que és del Parlament Sard, i Irene parlant en alguerès, l'altre contestant en italià, i Irene demanant-li suport a l'alguerès. És possible parlar en alguerès a una persona che non lo parla? Sì, perché hi ha moltissima gente che ha una comprensione orale buona, anzi alta, e che potesse parlarla, però ti vergogna di parlarlo in pubblico, sicuramente è il caso che il politico, perché per esempio la famiglia io lo conec, la Mara, tutta la germana sono entre elles parlano in algarès, per això tu no pots no parlar una llengua che has entesa in casa de creatura, proprio manca il passaggio, manca l'esforzo finale che è un sforzo crec limitato. Carlo, io ti porto un esempio, che è aquell che io ho parlato frequentemente in català all'Assemblea Municipale, del regidor d'opposizione, de maggioria, de alcalde, e allò che puc testimoniar, perquè són els fets que testimonien això, és que quan parlava en català, moltes vegades provocava també els adversaris polítics, ma contestaven perfectament, ma contestaven en italià, però això és la demostració que entenien perquè hi és una comprensió real a un ambient que la llengua hi sona, i per això és demostrat en espècie que la risposta amb els continguts puntuals dimostrava que el discurs que jo havia fet, sigui de contestació, de crítica o de solidaritat, era perfectament entès de tots. Una cosa molt important, un turista de Tivenys que vagi a l'estiu a l'Alguer, on pot sentir alguerès i què ha de fer per a sentir alguerès? Mauro? L'estiu és la massima dilució dels algarès. Il turista normalmente frequenta l'Alguer Vella, che è la maniera nostra di dire il nostro centro storico, che è la perla della nostra città. Però l'estiu a l'Alguer és la massima dilució dels algaresos amb els turistes.
Això, la població de l'Alguer triplica i tantes voltes encara de més. Turistes i treballadors que venen de fora. Que venen de fora i a vegades tornen a casa un poc desanimats, ma una sensació che all'Alguer non sa parli in català. In realtà basta passare al mercato o al costat de persones que tenen una certa edat, per exemple, a més de 60 anys, i escoltar bé i sabeu que com aquestes persones normalment parlen in català, parlen en algarès. De fet, la mia és una de les generacions, per exemple, durante el que hem dit primer, com és possible que molta gent sigui in grado di comprendere perfettamente l'algarès e non parli. Perché, per esempio, nel caso meu, io tengo 50 anni, in casa mia, i genitori hanno sempre imparato la lingua, o algarès o la lingua sarda, però nosaltres teníem de rispondere in italiano. O sigui, la normalità era che la lingua dels fills non fosse la lingua dels genitori. Però això ha determinat che nosaltres siamo in grado di prendere una competenza passiva dell'algarès. El que manca és la voluntat. Ecco, la mia generazione, io tengo 50 anni, quasi tutti gli amici miei, io per quello che puc ricordare quando era petit, parlavano in italiano. Però tutti tenivano genitori, o sigui, che parlavano in algarès o in sardo. Si torna un po' enrere, una generazione, le persone che tenen da 60-65 anni, quando tu antoppas un algarès d'aquella edat che sta parlando amb un altro algarès, normalmente sta parlando en algarès, perquè és la llengua habitual d'aquesta fascia d'edat de persones. Hi ha un lloc de l'Alguer on només se parla alguerès, que és la barberia d'Àngel Maresca. Allí no es pronuncia l'italià. Per què? Perché Angel è un signor che ha sempre capito in maniera normale la lingua. Io credo che sia tornato attivista negli ultimi anni, però ha tutta la naturalità del mondo, ha parlato anche a casa al Spils, sì, la lingua che aveva imparato del Sfaras, e da casa això l'ha portato anche durante l'ora del trabalho, no? E anche la gente che frequenta de maniera naturale ha continuato a parlare in algarese, també chi non parla in algarese non li molesta il fet che parli in català, per això sì, sicuramente és un lloc de visitar. I també la Biblioteca Catalana on ens trobem nosaltres estem fent la connexió. Jo vull fer una pregunta als quatre, una reflexió, Migdi com a militant i vosaltres com a algueresos, com ho veieu? Pel que expliqueu, a l'Alguer no conviu una animadversió contra la llengua per part de l'administració, ni de grups, ni res, a diferència, per exemple, del blaverisme al País Valencià o de tota la manera centralitzadora de França a la Catalunya Nord. Això, Migdi, o sigui, quin escenari pot ser pitjor per a una llengua? El que potser passa a l'Alguer, que és directament passar de tot i no fer res i deixar-la morir, o animadversió que potser el que provoca és un sentiment de resistència? Com ho veus tu? Sempre és complicat, perquè la situació del català és complicada a tots els territoris, també a Catalunya. No oblidem que a Catalunya va haver-hi un partit polític que només tenia com a essència anar en contra de la llengua catalana, i això era dintre del Principat de Catalunya. Llavors, jo prefereixo l'Alguer, l'Alguer on no hi ha una animadversitat com és la que hi ha al País Valencià en alguns indrets, i ara mateix, no sé si ho sabeu, Carlo Mauro i Irene, però el País Valencià tindrà un conseller de Cultura que és de professió torero. No és cap broma, és una realitat insuperable en això. Llavors, a l'Alguer és només l'eterna discussió si l'alguerès, si el català estàndard, una eterna discussió que sempre passa en llocs en territoris allunyats del rovell de l'ou, que és Barcelona, i aquesta discussió que sí, que si parles massa català estàndard, que si l'alguerès és així, bé, però de vegades aquestes discussions
poden ser enriquidores i a mi m'agrada aquell autor que escriu en alguerès més estricte i aquell que usa també més l'estàndard i vaja, cadascú fa el que vulgui en aquest sentit. Què trobeu vosaltres d'això? Io credo che sia una parte di verità nel fatto che probabilmente un minimo di ostilità, di repressione e di posizione contraria fora animata una rivendicazione més viva e més dinamica. Guarda, però un moment che tengo di accettare. Perfecte. La situació de l'Alguerès és comparable al que passa al País Valencià o a les Illes Balears, on hi ha un sector de la població, normalment sector vingut des d'Espanya, que és contrari a la llengua. Ens trobem aquí ciutadans de la resta de la illa de Sardenya o de la Itàlia continental que s'ofenguin quan es parlen en alguerès o sentir l'alguerès o la presència de l'alguerès en públic? De verità, non ho mai registrato posizioni ostili. Né il Mussolini all'epoca fascista si era preoccupato della presenza delle lingue non italiane e alternative come il sarde o il català dell'Alghè. Però in finale l'Alghè ha tenuto sempre una posizione condivisa di tutti. Non c'è stato mai un affrontamento politico entre le forze politiche di schierda, di dreta e di centro, c'è stata praticamente una accettazione e una posizione a favore della lingua, della nostra lingua. E come stiamo convinti, probabilmente però això è come da sgonfiare una rivendicazione che probabilmente sarebbe più forte se fosse un minimo di avversione, di oppressione, di conflittualità, che ci dà l'opportunità di rivendicare. E això dico soprattutto per una cosa, erano molto più rivendicativi e molto più attivi nelle azioni che si facevano negli anni 70 e 80 per rivendicare l'applicazione dell'articolo 6 della Costituzione italiana e sollecitare al Parlamento italiano e al governo autonomico di Sardegna a approvare leggi di tutela per la lingua a Sardegna e al catalano. Quando si è approvata la legge nel 1997 da parte del Parlamento sardo e al 1999 da parte del Parlamento italiano, è il momento che abbiamo conseguito, abbiamo guadagnato tutte le battaglie e la guerra finale. E allà si è abbasciato al livello di rivendicazione e di lotta, mentre aquel fu tenuto ad essere al momento più importante per rivendicare l'applicazione delle due leggi, che davano opportunità. A això io credo che sia una dividesa de part dell'Ajuntament de l'Alguer, che è l'istituzione locale che può pretendere l'applicazione, perché la legge dice che non solo si può parlare in català, ma addirittura le istituzioni tenen l'opportunità di fare els actes en bilingüe, en català i en italià. I tot això no es fa. Les indicacions, els cartells, l'informació, tot això fora pogut essere fet. I però no si rivendica. Nosaltres abbiamo fatto, sigarà 2 mesi fa, un incontro amb la politica locale e autonomica per sollecitare le due istituzioni, municipali e regionali, a applicare la norma, a applicare la legge. E per això ara un cop fet toccherà a nosaltres magari tornare a sollecitare un'applicazione della legge, confiante però també nel fatto che ningú scontra, ma ningú farà un gran sforzo perché la norma venga applicata. Il documento del quale parlava Carlo è
state presentate plataforma per la llengua, diversos encontres a totes les forces polítiques locals i crec que se pugui descarregar de la pàgina web de plataforma. Estem a la Biblioteca Catalana de l'Alguer. Podeu explicar en què consisteix aquesta biblioteca, que és una meravella? Això toca a Carlo. Carlo. Beh, això és una meravella. Nosaltres, mireu, nella lunga attività che abbiamo portato avanti, també amb entitats que avui no esisten més, però de sempre abbiamo intentato di treballar, di col·locar l'Alguer dins della contesta internacional de llengua catalana, intentant de fer totes aquelles coses que ens donaven l'oportunitat d'ésser en comú en certes activitats. Quan es nara la Biblioteca Catalana, era nel 1988, e avevamo scritto una carta al Presidente della Generalitat de Catalunya, che era Jordi Pujol, perché avevano inviato molte carte alle istituzioni catalane, però pativano 30 risposte. La carta che io avevo firmato allora come Presidente diceva: mirau que si no mos envieu los llibres, una biblioteca la farem, i si no serem en grau de fer-la en català perquè els llibres els teniu vosaltres, la farem en sard o en altres llengües. D'allí no ha passat un mes que la Generalitat de Catalunya mos ha inserit a través del suport genèric a dins de la llista de totes les biblioteques que la Generalitat reforniva de les publicacions en català que comprava. Després havent tingut la solidaritat de moltes altres institucions públiques, cases editorials, privats, eccetera, eccetera. I allò ens ha donat l'opportunitat de posar en peu l'única biblioteca catalana d'Itàlia i som orgullosos de la trend aquí a l'Alguer com en tantes altres comunitats catalanes del món. Vosaltres representeu dues associacions molt importants de l'Alguer, l'Obra Cultural de l'Alguer i la Plataforma per la Llengua. Jo ara de memòria me'n venen 5. Me ve l'Ateneu Alguerès, me ve Òmnium Cultural, me ve l'Associació de Salvaguarda de l'Alguer. L'Ateneu Alguerès, l'Associació per la Salvaguardia. Sí, n'hi ha altres. La del poeta Guido Sari. Fora di Algarès. Mos expliqueu les dues vostres, perquè el ciutadà de Tivenys veig que hi ha 5 associacions que fan activitats per l'Alguerès i concretament l'Obra Cultural i la Plataforma, què esteu fent actualment? Doncs hi ha moltes associacions perquè l'Alguer és una ciutat viva, no? I com hi ha tants partits polítics també hi ha tantes associacions. A la consulta municipal, que és la consulta cívica per les polítiques lingüístiques del català de l'Alguer, hi ha al moment 11 associacions, no totes són associacions lingüístiques. Per exemple, hi ha un'associació della qual Mauro i jo fem part, que és el Centre Excursionista de l'Alguer, que fa trekking, però el fa trekking en algarès. Per això hi són a dins de la consulta associacions que fan activitats en defensa de la llengua i associacions que fan activitats a damunt de la cuina, a damunt del teatre, corals, che però lo fanno in algarès, no? Che empren la llengua a dins de l'activitat normal. I pel tema, en canvi, de les activitats de les associacions, deixo la paraula a Mauro, que ara és el delegat de Plataforma per la Llengua, i després a Carlo, che parlerà per l'Obra. Allora, le parti nostre come Plataforma per la Lingua siamo all'Alguer e UANS. Abbiamo preso la decisione di aprire una SEU della Plataforma per la Lingua probabilmente perché pensavano che all'Alguer fosse monastero di un linguaggio nuovo, no? Di comunicazione, evidentemente, usava la lingua. Anche Susanne, nosaltres siamo abbiamo esordito timidamente, ora siamo un'associazione riconosciuta nell'ambito dell'associazione linguistica. Però io voglio rimarcare probabilmente che nosaltres pensem sigui il risultato più importante,
perché sovente il clima tra le associazioni non è sempre stato, diciamo, tranquillo di collaborazione. E per esempio, de 2 anni fa abbiamo cominciato a un convegno a l'opera culturale dell'Alghè, nella quale Carlo è direttore, e che sicuramente è l'associazione més longeva. Nosaltres siamo probabilmente l'associazione més jove al panorama delle associazioni linguistiche dell'Alghè, e per això ells che tenen magari una maniera més riflessiva, no? E tota l'esperienza, nosaltres che siamo un po' més dinàmics, aquesta col·laboració funciona i per exemple, abbiamo portato in casa resultats dels quals siamo orgullosos. Un dels quals és la publicació d'una revista en català, la revista se diu El Portal, que és, diguem així, figlia della collaboració addirittura di un'altra associazione, che è l'Osserva Culturale Antonio Nugues, l'Obra Culturale dell'Alghè e la Piattaforma per la Lingua. Durante il restituito alla ciutat una pubblicazione in algherese. I sempre a l'Obra Culturale abbiamo posato in peu tante iniziative, da un concorso per giovani cantautori fino a Irene, avevo ugualmente qualche altra... Beh, il concorso Cantagliere, che è un concorso per giovani cantautori, siamo arrivati alla seconda edizione. L'importante è che la piattaforma fa attività dirigite als giovani. Treballiamo insieme amb la música, abbiamo començat sobretot el 2018 amb el llibre disc Mans Manetes, la che paroles cançons i dos de minyons, que és un llibre disc que ha estat regalat en totes les escoles, havent donat més de 7.000 còpies a tot el cos docent i a tots els alumnes de l'escola infantil fins a l'institut, no? L'última classe prima d'anar a la universitat, de manera que tots tinguessin un instrument lúdic en casa en llengua catalana, que això manca a l'Alghè, no? Sempre si parla de portare la llengua alla scuola, però manca l'ora curricular. Sempre si fa un progetto. Nosaltres, és vera, abbiamo fatto un progetto més, però abbiamo lasciato un segnale encara a casa. Per esempio, nosaltres treballem assai amb la música i l'obra treballa en teatre. I sí, les activitats són tantes, també abbiamo fatto da poco la recuperació della festa di San Giovanni della Porta di Latina e torno al paragrafo. Sì, sì, un altro dei temi che a nosaltres come piattaforma per la lingua agraria è treballare molto dell'identità. Es fan, all'Alghè si fanno cursos de llengua, altre associazioni fanno cursos de llengua. Nosaltres pensem che non solo il monastero, con dire, salvare una lingua, fomentando l'uso sociale della lingua mateixa, però també salvare l'identità della nostra città. L'algherese è importante, salviamo però també l'algheresità. E tutto ciò ci ha portato, per esempio, il coinvolgimento della nostra identità e tutta una serie di feste tradizionali, la festa delle Marie, la tradizione delle Astrenas, il mese de Gianello, dia del Rei. Y la recuperación de aquellas que probablemente era la festa més antiga dell'Alghè, che è San Giovanni della Porta Llatina. Enguany, durante la collaboració, col·laborem amb l'obra cultural que de anys mantén viva la festa de Sant Joan, dels Focs de Sant Joan. A giugno, mentre la festa de San Giovanni della Porta Llatina è il 6 di maggio. Tornando al tema che dievas tu nella tua pregunta, collaborazione e divisione. In tutte le realtà divisione ne è sempre stata. La més antiga, l'Alghè, fa riferimento ai principi del Novecento, quando, in occasione del primo congresso internazionale della lingua catalana, lo convite fatto da parte di Mossèn Alcover a Joan Palomba fa nascere la prima vera baraglia entre algheresos, perché sa baraglia in Joan Pais e Joan Palomba, tots dos autors de dues gramàtiques, els dos eren també parents, i anar li dividi. E això per vos dire che la vivacità enriqueix l'Alghè, posa il movimento, perché è també una sana competizione, si resta sana. Se després cau malalta, allora diventa problematica. Però a vegades les divisions són nares, magari di un'attenzione eccessiva da parte di Catalunya
o de istitucions catalanes en favor d'una o en favor dell'altra. Això ha animat divisions i baralles, coses que no sempre. Quan nosaltres havent demanat, havent fundat l'obra cultural de l'Alguer, de part nostra ja estava la presumpció de representar el moviment catalanista, que en català de l'Alguer facesse promoció de les tradicions, dels aspectes identitaris, del territori, dell'ambiente, dels topònims, de tot allò que feia país. Allí però havent reivindicat de representar l'Alguer també a dins della Federació Llull, que s'estava costituint per iniziativa d'Òmnium Cultural. Dic això perché ha tingut sempre una lunga interlocució amb el Jordi Porta, que avui la premsa mos diu que ha acabat la seva vida. I per això me fa plaer també recordar un home que è estimat, considerat e contestat nella posició d'Òmnium, però reconeix que era una gran bella figura. Azione culturale e opera culturale baleare. En primer moment mos havien acceptat, però després mos han excludit. Cioè, això per dire che l'Alguer deve essere a una certa maniera rispettata també en aquells aspectes rappresentatius de totes les terres catalanes. E sempre dit, i torno a ripetirlo, i non mi straccherei mai di dirla, l'Alguer è quella realtà, la més petita, la més perifèrica, la més problemàtica de totes les terres catalanes, però sense l'Alguer no hi seria aquella importante comunitat internacional de llengua catalana que és aquella de la qual tots se fem part. Jo, Carlos, sempre repeteixo una altra frase, que és els àrabs, els musulmans, han d'anar almenys una vegada en la vida a la Meca. I els catalans han d'anar almenys alguna vegada a l'Alguer. Això Irene i Mauro m'ho han sentit dir moltes vegades. Parlem una miqueta de literatura, que hem parlat de cantants. La literatura algueresa té bona salut. Tenim a Antoni Cano, el gran veterà nascut el 29, i tinc el goig de ser el seu biògraf. Tenim autors molt diversos, des de Guido Sadi a Antoni Cano, que representen dos tradicions poètiques diferents, però també contem amb una llarga història d'autors molt bons, des de Nugues, a Manunta, a Caria, a tot l'Escano, els de la Palmavera. Quina és la situació actual de la literatura algueresa dels autors actuals? Antoni Arca, la resta d'autors actuals. Mira, io credo che l'us che tu has mantuvat rappresentano un po' che le figure alle quali aggiungeria també, soprattutto al Raffaele Catardi, al Raffaele Sari, l'Antoni Ballero de Candia, l'Antonella Salvietti, figure che hanno donato valore e prestigi alla letteratura catalana universale attraverso della contribuzione algheresa. A voi hi ha una vivacità, e ti diré també perché, e vi diré també perché. Sicuramente ha contribuito a promuovere l'uso della lingua al premio Raffaele Sari, che è un premio letterario del quale prevedesse també una sessió reservata als alunnes della scuola d'Algherese. Ha funzionato moltissimi cursus della scuola d'Algherese Pascolascano, perché ha alfabetizzato tutta quella gente che sortente di quegli cursus ha appreso l'uso del català e l'ha presa all'uso corretto. Vosaltres pensavo che autori come grandi considerati della letteratura catalana, come il Catardi e il Sadi, havien començat a escriure en grafia italiana. El gran home que és Catardi, president del Centre d'Estudis Algueresos, el gran catalanista conosciuto in tutto il mondo. Però avui praticamente chi scriu en alguerese scriu en normes unificades i és un risultat que hem aconseguit després de lluites, baralles, divisions, enfrontaments, però siamo arrivati avui a dire che baralles a damunt della llengua che praticamente non hi ha més. I això és un risultat extraordinari, és un risultat al qual han contribuït tants
perché il contributo più grande è stato donato attraverso dell'uso costante della lingua a entrevistas, obras literarias, obras históricas, guías turísticas, e la rivista, perché quando nasce l'Alghe, periodici di cultura e informazione, del quale sono state fondatori a 3 persone che noi sono messi, che è il Vito Loi, al Joan Iba e l'Antoni Nugues, però aveva la volontà di far camminare la lingua scritta, aquella lingua che veniva insegnata nel cursus della lingua del gallese e che tenia necessità di trovare un suo cammino. Al 1997, come municipi, è segnato un convenio all'Istituto di Studi Catalani, superante també la diffidenza e la resistenza della filologica, che era la mese tancata a accogliere l'Alghe a dins dell'istituto. E això ha ajudat també a fer caminar l'alguerès a dins de la llengua catalana. Avui, com ricordava il Mauro, l'Alguer è stata sostituita da una nuova pubblicazione periodica al portal, estem a dins delle norme dell'istituto, però això no rappresenta més ni ocasió de divisió ni de baralla, ma és pràcticament una cosa acceptada de tots. I això és un resultat extraordinari per l'Alguer, che té una storia de divisions i d'enfrontaments, a començar de la data del 1906 que vos he recordat. De l'època de la Palmavera, de la banda de Ponent hi ha una terra llunya, és la nostra Catalunya, vella forta renaixent. I la música, les velles glòries, la Franca Maso, l'Antonello Coledancisse, que per cert actuarà el dia 9 de juliol a la veïna població de Roquetes, acompanyat de la flautista Susana Carboni, Paolo De Sí, més tots els joves que s'han incorporat a la música algueresa. La música algueresa, també hem parlat de la cançó algueresa i la dels anys 60 a la Lara. Pino Piras, per exemple, que es va deixar massa jove. La cançó algueresa i la difusió de l'alguerès. Sicuramente è un'eina importante, perché la canzone fa parte della vita sociale, no? Fa un pranzo a una campagna, esce una chitarra e si canta. E tutte le canzoni che hai smantuvato tu, per esempio, soprattutto, credo, no? La de Pino Piras, che io credo che la gente giovane non sa ni chi è l'autore, però conosce le canzoni. Per això nosaltres, quan abbiamo fatto aquell gran progetto di Manzanetta, abbiamo pensato di fare un audiolibro proprio per accostare lo smignons di maniera facile alla lingua. E in aquell caso abbiamo implicato come professionale Claudio Gabriel Sanna, che è un maestro di scuola, come maestra e insegnante, no? Avendo avuto che ha smantuvato Franca Maso, Antonello Coledanchise, Franco Cano, e ne ha tanti, meso manco conosciuti, che sicuramente lo mes conosciuti a paesi catalani sono Claudio Gabriel Sanna e Franca Maso. Claudio che è già anzi fa anzi 80 ama il gruppo Calic, ha fatto una studio també de Rasselca ad una delle canzoni tradizionali. Per esempio, se vanguessi a potevo comprare un libro che è Sghitterra Simindurint, ha scritto de Ciro Fada, che mi ha lasciato l'anno passato, che era un socio dell'opera culturale della scuola del Grespal Suascano, che ha fatto una patita antologia. També si manquen cançons, per exemple, no és incluït Àngel Maresca, però è sicuramente una gran immagine della canzone tradizionale e d'autore algaresa. Un amico nostro, che è un cantante, Salva l'Alguerès. És veritat, la lletra d'aquesta cançó del Claudio Sanna, Santa Santa Ryanair, salva l'Alguerès. És realitat això de que Ryanair podia salvar l'Alguerès? Sì, no. Ma non sono, in generale, vuol dire che l'hai usato dire sempre che l'algarese è una lingua di opportunità, vuol dire,
tu possa salvare una lingua, possa imparare una lingua come affetti identitari e culturali, però podem dir que l'algarès té també un valor econòmic. Aquell vol portava, cada any, han fet un compte, vehiculava una cosa com a 50.000 persones all'anno. Quanti albergatori algaresos hanno visto arrivare tutti questi catalans che arrivavano all'Alghea, ma il vol che era del Girona all'Alghea, che gli usanze, sono passati del good morning al buon dia, no? Mira tu se l'economia può fare qualche cosa per la lingua. E per esempio, la comunità linguistica, nosaltres diem que fem part d'una comunitat que té 10 milions de parlants, del punt de vista econòmic, és també un mercat. I per això l'algarès és una llengua d'oportunitat. Jo recordo avem fet un projecte que si chiama, com era il nome del progetto? Voulem volar. No, al Segel, aquel, no? Sì, al Segel, era un progetto di piattaforma che era già sì. stato... I demanavano als algaresos d'etiquetar els productes en català, no? Per poder també vendre, per exemple, els nostres torrons, l'oli, el formatge, la nostra producció, l'oví, també en els països catalans. Una cosa que consell d'Irene i de realitat, a mi m'agrada la literatura, m'agrada la cançó, m'agrada la cultura algueresa, però m'agrada el dia a dia alguerès. I el consell d'Irene és que quan vagis a comprar el pa, digues bon dia, quan vagis a comprar el peix, digues bon dia, i quan vagis a comprar el llibre, digues bon dia. I que pots tindre alguna sorpresa, perquè de fet jo vaig comptar un munt de botigues de l'Alguer Vella on es podia parlar en català de l'Alguer. Aquest és un concepte que li agraeixo molt a Irene i és la realitat, perquè podem parlar de grans autors, del general Catardi, de l'Antoni Cano, podem parlar de grans autors, però el català el salven els usuaris. La primera vegada que vaig venir a l'Alguer, l'any 2000, em van dir que anés al port a escoltar els pescadors. Ara, malauradament, pescadors ja quasi no en queden, però sí que queda a l'Alguer Vella aquells comerciants que fan que la llengua visqui cada dia. Sou optimistes en el futur de l'alguerès? Això dependerà molt de la posició que tindrà il municipi de l'Alguer, perché proprio per això che has dit tu, els municipis tenen un'opportunitat, per esempio, de vigilar amb un pla del comerç les tipologies de les activitats comercials, sobretot a un'àrea particolarment delicada com el casc antic i l'Alguer Vella. Estan entrant massa tipologies comercials i merceològiques que no tenen res a veure. Vosaltres penseu que hi ha moltíssims municipis a Itàlia, un dels primers és estat a Florència, però Bologna i altres, on dins del casc antic tu no pots entrar sinó amb una activitat comercial tradicional i que hi sigui respecte d'allò que és la comunitat local. Si aquí nosaltres deixem el comerç obert a qualsevol proposta iniziativa, com parcialment avui és molt ocupat d'activitats d'empreses napoletanes o de merceologies assolutament al de fora de la tradició algueresa. Pensa all'artesanat, pensa al cural, pensa a tota una sèrie de productes que no són més identificables en la realitat algueresa. A les mans de no algueresos serà complicat també per un alguerès, no sol per un turista, entrar a una botiga i dir bon dia. Che és un effetto straordinari che coinvolgeix. I tornant un moment a Ryanair, tenim de dir que se trataria de preparar també al turista català, que quan vengui a l'Alguer reivindiqui amb molt vigor l'ús de la llengua, perquè això donarà l'oportunitat al món del comerç de dedicar més atenció i més consideració al turista. Un dels aspectes era també l'etiquetatge en català que avui les empreses tenen resistència a fer,
perché non veuen s'attangariva de fer una campanya a suport, ma no sol de les associacions, també de les institucions, perquè el comerç mou un'economia i l'economia compta assai de part de qui la governa e la ministra, com en aquest cas de l'Alguer, del municipi de l'Alguer. Però recorda que l'ottimisme encara aguanta, perquè tenim idees de cosa pot ser fet per millorar la situació actual. Jo sempre, quan parlo amb Mauro i en Irene, sempre dic que m'ofèn moltíssim quan me diuen a Barcelona no parla ningú català, a València no parla ningú català, a l'alguerès no existeix. I me dona molta ràbia perquè hi ha un seguit d'associacions culturals que treballen dia i nit per la salvació de la llengua arreu dels països catalans, que tenim grans autors, també a l'Alguer, grans autors, i jo a l'Alguer puc parlar de l'Antoni Cano, però, per exemple, està el cas de la Cíntia Paolocci, que és nascuda a la Itàlia continental i que té la seva producció en alguerès i que guanya premis arreu d'Itàlia en alguerès. Són fets realment molt destacables. A part del que he dit del dia a dia al mercat de l'Alguer o a les botigues. Potser, com ha dit Carlo ara, deixem el negativisme, deixem de veure que tot va malament. Ara nosaltres estem consternats en el que ha passat a les Illes Balears i al País Valencià amb l'extrema dreta a les conselleries de cultura. Estem consternats, però sobreviurem a les Balears, sobreviurem al País Valencià i sobreviurem a l'Alguer i realment us veig en molta força. Si voleu, deixem aquí ja la xerrada. Elaris, si vols acomiadar-los i el que tingues de dir-los. Pues bé, moltes gràcies. La veritat és que m'he quedat en ganes de més, però crec que ha estat interessant. Us agraeixo molt a tots quatre la participació. Jo personalment me quedo en les ganes d'anar a la Meca, Emigdi, i prometo que hi aniré. Gràcies. I també us convido més endavant a poder vindre a Tivenys i a poder conèixer-nos més. I em quedo en el missatge d'Emigdi. Som un poble... som un poble que hem patit molt, que hi ha territoris que han patit moltíssim. Ara sembla que tornen a vindre maldades, però bueno, sempre hi ha esperança. El dissabte, divendres a la nit, tindrem la Flama del Canigó a Tivenys. No sé si a Campredó passarà, però També. que és un símbol d'esperança i, per tant, en les paraules de Migdi me quedo i en l'esperança entre les dents que diu Xavi Sarrià. I moltes gràcies a tots i bé, espero que ens puguem veure algun dia properament. Moltes gràcies. Gràcies. Salut i visca l'Alguer. Giusto se volevo fare un ulteriore approfondimento dell'Alguer, potevo trovare alla pagina del TV13 l'Alguer un pentagramma come un carré, che è un documental che è stato fatto durante la registrazione del progetto Avanti Manetta dal direttore Roger Castagni, un català, non si una visione di un furistè che arriva all'Alguer e la pregunta, no, che muove al documentario è se la musica, la canzone può salvare la lingua. I seguramente crec que també allà tenim una miqueta de coses negatives, però jo crec que això dona una imatge molt positiva i també veureu més imatges de l'Alguer, no sol amb nosaltres tres, i per això vos convidem a mirar-lo i també a venir a l'Alguer, ara que tenim més connexió. Tenim Vueling del Prat i també de Barcelona la nau, que arriba a Poltutores a 40 km de l'Alguer, per això aprofitar durant aquest estiu. Sei més a prop del que sembla. Il documental lo trovereu també penjat a la pàgina a YouTube. Sí. Perfecte. Moltes gràcies. A Musera. Adéu.